Són fotografies de lo que seria el nostre propi mental, del nostre mapa mental neuronal. Aquesta exposició neix a partir de que el 1906 Ramón y Cajal, Santiago Ramón y Cajal, va rebre el Nobel per el Nobel de Ciència. Se mos va acudir que podríem reunir un ventall de fotografies i el que van fer va ser una crida a diferents laboratoris de caràcter internacional a que presentassin una sèrie de fotografies de tot això que havien anat investigant sobre el cervell. Aquesta exposició està, diguem, estructurada en tres àmbits i els títols que rec cada un d'aquests àmbits responen a la metodologia que utilitzava precisament en Ramón y Cajal, que era mirar i dibuixar, primer pas, segon pas, mirar i fotografiar, i tercer pas, mirar i interpretar. En el principi se mirava i dibuixava, després a continuació se van començar a fer fotografies, avui en dia són fotografies digitals, informàtiques, etc. I abans a partir d'aquestes fotografies se fa una interpretació. Pot pareixer que són flors, val? I torna a ser una sinapsi neuromuscular. Això és un ordre del cervell cap a un múscul del nostre cos. Aquí justament tenim un dibuix realitzat per Ramón y Cajal. Això se tracta del sistema simpàtic d'un home de 60 anys i el sistema simpàtic és aquell que se relaciona a les ordres que envia el cervell i els impulsos que rep, no? Per moure una cama, per caminar, etc. Com vos fixeu, aquest dibuix té una definició molt exhaustiva. Amb això podeu comprendre com a principi del segle XX hi havia molt de científics que posaven en dubte que això corresponés a la realitat.